Sempre va bé. El micro per xerrar de l'agafonia és aquest. El de parlar és aquest? Sí, aquest és de la... És de la càmera. Sí, sí. Sí, no, fotopropaganda. Aquesta setmana hem tingut molt... El tema és molt preocupant per la campanya que s'està fent. Sí, ara m'han agafat 3 persones grans i m'han dit hosti, que és veritat això de que no cobrarem durant 3 mesos les pensions? Hòstia. Sí, perquè han fet una campanya moral. Vaig llevar i és que algú... Sí, anem a casa que acabi de sentar un moment i... No, digues que Ara acaba d'entrar l'alcalde, que arribi l'alcalde i ja està. les autoritats. No, però també visibilitzar. Sí. D'una manera, això sembla els pobles. No, i l'alcalde és un reconvertit, que això s'ha d'estar reconvertit. Per això que... No que he vingut per aquí, Sí, no, vull dir... És que jo vaig fotre canya. I nosaltres ja hem vist entre setmana, també. Insistis. I veig que hem tingut més o menys ciutats. Sí. No m'ho esperava, ja tant. No m'ho esperava jo tant, però... Jo m'esperava que vingués més gent i de grans que vindria... Sí, veig que els grans Hem fet propaganda. sí, l'alcalde. Ara no és de cap. Sí, s'ha sortit. O sigui, encara està el PSC al govern, però ara ja les pròximes ell ja va ser militar. Aquest any... Les eleccions no fan ni campana. Se n'han donat compte de que... Bueno, benvinguts. Això serà un acte per parlar sobre les pensions que l'organitzem l'Assemblea Nacional. No sé si saben de què va l'Assemblea Nacional, que és una organització transversal, sobretot allò que ens agrada molt remarcar-ho no és de cap partit polític. Llavors avui parlarem sobretot de pensions amb el senyor Jaume Terribas, que és un economista llicenciat a la Universitat de Barcelona en polítiques econòmiques. Llavors ens explicarà sobretot un tema molt important que sempre ens pregunten sobre les pensions en el futur estat català. Llavors també us volíem dir que ha vingut uns companys de la Granada que aquesta setmana faran el dia 21 un acte que es diu Catalunya, Autonomia o Independència. L'organitzen juntament amb el Cercle Català de Negocis i serà a càrrec del senyor Jordi Bages i Carol, no, Jordi Bages, Carol i Esteve. I els hi deixo amb el senyor Jaume Terribas. Bé, bona nit a tothom. Estic bastant malament de veu, us adverteixo, per tant, procuraré fer com els vocalistes, m'acostaré molt al micro perquè em sentiu, perquè si no, no vaig bé. Bé, en primer lloc, agrair-vos a tots la presència en aquest acte que m'han demanat a l'assemblea que vingués per parlar-ne i que a mi personalment em fa un especial goig perquè sempre he cregut que hi ha una actitud en el món polític que és molt inadmissible i és que només s'utilitzen les persones jubilades o les persones que ja no treballen
amb les vigílies electorals. I això em sembla bastant escandalós, no? És a dir, només parlen de la gent gran quan hi ha problemes o quan els interessa. I això a mi em sembla que és una mica trist, no? I avui celebro molt que sense tenir un objectiu directament polític es pugui parlar del tema, perquè és un tema que preocupa a tothom. Preocupa a la gent gran, però també preocupa en els que estan actualment cotitzant, no? A la gent que treballa. Per tant, el plantejament d'avui seria desvetllar qualsevol dubte que hi pugui haver i que jo considero que no hi haurien d'haver dubtes si no fos per la campanya aquesta immoral que s'està fent per part d'alguns partits, sembrant simplement el dubte, la por, amb aquells que més dificultat tenen per poder buscar recursos per altres bandes, no? I per tant això és un plantejament, jo crec, absolutament intolerant. Per tant, la realitat quina és? Que hem de parlar d'això perquè la gent té por. Han sembrat un missatge de que cuidado perquè es perdran les pensions, perquè si Catalunya és independent això no es podrà pagar i tot el que vulgueu. I això és el que obliga a fer explicació, a dir, no patiu, que és el missatge, l'únic missatge que jo vull transmetre avui és aquest. No patiu perquè si tinguéssim la sort de ser un estat propi, Catalunya pagarà les seves pensions i les pagarà millor. I jo ara el que intentaré és explicar-vos per què. Però per acabar d'una per totes amb aquest plantejament que s'està fent per part dels partits espanyols, no? Jo crec que això doncs, és una cosa que ha de quedar molt clara. I després, perquè d'un acte com el d'avui, penso que un acte com el d'avui us permetrà anar fent allò de el boca a orella i vosaltres anireu parlant amb altra gent i això s'estendrà i anirà sent útil per tota la ciutadania de Catalunya, sense discriminació de cap tipus. Per tant, és bo que el que es pugui, i després farem evidentment un col·loqui perquè algú que tingui qüestions a plantejar que les pugui plantejar, però que l'important és això, els que sou aquí i després els que pugueu parlar vosaltres per transmetre el mateix missatge. Aquest seria l'objectiu fonamental, no? Per tant, entrem a parlar del tema del futur de les pensions, que no és simplement el futur, sinó és la continuïtat del que hi ha. La continuïtat del que hi ha, i si fem la passa endavant que s'ha de fer, llavors la millora que pot haver amb les mateixes pensions de la nostra gent. Aquest és un treball que és important i que s'ha fet per part de gent de la universitat i per part del propi Departament d'Economia i Finances, és a dir, s'ha fet en col·laboració i sobretot amb la informació estadística del propi govern de Madrid, que això és important saber-ho, perquè estan dient coses que són mentida absoluta, però que les seves xifres són les mateixes que utilitzem nosaltres. I aleshores això cal saber-ho per posar sobre la taula fins a on s'arriba a negar una realitat que és constatable. És a dir, que la pots mirar en les estadístiques de la pròpia Seguretat Social. Per tant, procuraré oferir una visió raonada resultant de l'anàlisi de les dades econòmiques que han estat publicades per organismes oficials de l'Estat, la qual cosa ha de quedar molt clara. Aquí no es manipula cap informació, aquí es treballa amb les xifres que tenen ells mateixos. Pretenem esvair el fum que determinades entitats i formacions polítiques, com us he dit, aporten a la nostra gent. És a dir, aquest dubte que ens sap greu que s'estigui difonent d'aquesta forma. L'actual moment, a Catalunya, els ciutadans ens plantegem la possibilitat i conveniència de dotar-nos d'estructures d'estat. Què volem dir? Les estructures d'estat no és res més que aquells instruments necessaris per poder-nos governar de veritat, que fins ara no hem pogut fer. I podríem detallar aquí les estructures d'estat, com ja us podeu imaginar, poden ser instruments financers, poden ser 1000 coses, infraestructures, tot el que vulgueu, però ara no és el tema que hem de tractar. Hem de tractar tan sols de les pensions. Assumir lliurement el camí cap a l'estat propi és per plantejar-nos racionalment, i no a cop d'eslògan publicitari, la campanya electoral de campanya,
les repercussions i la viabilitat del futur de les pensions en funció de cada una de les opcions possibles. En aquest treball resulta entenedor per tothom, sense que això representi fer simplificacions que desfigurin els continguts, per tal de poder-vos facilitar la comprensió i evitar malentesos. Començarem fent una breu exposició de conceptes fonamentals que desitgem que siguin d'utilitat. Començarem per dir que hi ha dos sistemes de funcionament del pagament de les pensions. El primer sistema, que és el que s'utilitza a Espanya i per tant a Catalunya en aquests moments, és el sistema de repartiment. I després hi ha una altra forma, que també entrarem una mica, que és el de capitalització. Però el que s'està utilitzant aquí és el sistema de repartiment. És el sistema que es fa per recaptar i pagar els recursos econòmics de les pensions i la resta de prestacions de caràcter contributiu de la Seguretat Social. L'Estat ingressa els diners que paguen les empreses i els treballadors de la Seguretat Social, les cotitzacions, i amb aquests diners paga les nòmines dels jubilats, les pensions de jubilació i les despeses generals de la Seguretat Social. Per tant, bona part dels diners, tal com entren, surten. Si en finalitzar l'any els ingressos superen els pagaments, la diferència s'ingressa en el compte denominat Fons de Reserva de la Seguretat Social. Per tant, aquí, això són faves comptades. Quin és el secret? El secret és que hi hagi més gent que aporta de la seva renda a la Seguretat Social, que són els treballadors en actiu, que sigui superior a les pensions que es paguen. I aquest és el cas de Catalunya. Després entrarem en el detall de què està passant a Espanya, que això és molt important saber-ho. Per tant, el sistema que estic ara explicant és el sistema aquest, que és de repartiment. Per un cantó s'ingressen uns diners i per un altre cantó es paguen les pensions. I en el nostre cas, en el cas català, doncs no hi ha dubte. Tenim més gent que treballa i cotitza que la que cobra pensions. Per tant, quan us expliqui els números, veureu que sobren milions d'euros. Qual cosa, d'entrada, ha de ser una tranquil·litat per tots vosaltres. I per mi, que jo també soc pensionista. Jo he vist de la pensió de treball. O sigui que estem en el mateix col·lectiu. L'altre sistema que us explicava, el sistema de capitalització, és el sistema que s'utilitza en algun país, com per exemple Xile, però és un sistema que funciona de molt diferent manera, però que té una diferència bàsica respecte al nostre. Quina és? Doncs que amb els fons que recapten, que la gent aporta, no es paguen pensions a d'altres persones. En canvi, en el nostre, el que es recapta es paguen als pensionistes, o sigui, es distribueix entre els pensionistes. El sistema de capitalització consisteix que cada treballador manté un compte on ingressa periòdicament les seves aportacions durant la vida laboral, fins a la data de la jubilació. Durant els anys de vida laboral, l'Estat ha retingut els imports dipositats i ha capitalitzat la inversió. Vol dir que, naturalment, ha utilitzat aquests recursos, això ha produït unes rentes i això capitalitza els imports que els treballadors han aportat. Quan el treballador jubila, se li retornen els seus recursos acumulats. L'Estat garanteix les quantitats dipositades i aquest mètode es coneix com el de capitalització. És un tractament absolutament normal. Per què? Doncs perquè, esclar, si tu tens uns ingressos, tens un diner que la gent te'ls està aportant i els tens en un compte, allò rendeix. I com que rendeix, és lògic que tingui un augment de valor quan és l'hora de cobrar. És a dir, que estàs acumulant interessos. Seria així, curt i ras seria això. Per tant, la característica diferencial és, respecte a l'altre sistema, que els diners aportats per un treballador no es destinen al pagament de pensions de cap altre, sinó d'ell mateix, perquè és ell que ha anat aportant els diners. Resulta fàcil imaginar que aquesta important font de recursos, a disposició de l'Estat, es dediqui a les necessitats de finançament que l'Estat valori com a més convenients. Clar, l'Estat això, amb aquests diners, durant el temps que els utilitza, que pot ser molts i molts anys, doncs va incrementant de valor i per tant va acumulant.
Dit això, des del punt de vista nostre, com que el sistema que funciona és l'altre, és el de repartiment, és cobrar per una banda i directament pagar les pensions per l'altra, aquest no és aplicable. El que passa és que hi ha persones que fan un mix, que se't diu, que és que ell té el fons que li pertoca per la Seguretat Social i a part, si pot, evidentment, es fa un fons de pensions privat i funciona de la mateixa manera. El que passa que llavors ho fa amb una entitat bancària o com abans, antigament, doncs ho feien a la mateixa, amb una caixa, no? Feies una pensió que tu te l'anaves acumulant i després et retornaven un tant fixe cada mes. Aleshores, queda clar el sistema que tenim i això, per la raó que us he explicat, d'entrada ha de ser motiu de serenitat, de tranquil·litat i de no patir, perquè sabem que Catalunya està aportant en els fons de pensions molt més del que distribueix. Per tant, des d'aquest punt de vista no hi ha d'haver cap mena d'intranquil·litat. Les cotitzacions i els impostos. Fins aquí considerem que les pensions es paguen exclusivament amb recursos provinents de les cotitzacions aportades per la població que treballa. Què passa aquí? Doncs ara, com és lògic, tots esteu pensant en dir, sí, esclar, però amb un 26% d'atur que tenim ara, cada vegada treballa menys gent. I si treballa menys gent, què està passant? Aportem menys a la Seguretat Social. Òbviament és així. Per tant, el problema de fons és que hem de resoldre el problema de l'atur. I aquest és un tema que després, si és cas, ja en parlarem, no? Perquè val la pena també de reflexionar una mica sobre això. Imaginem per un moment que vivim en un país on s'ha decidit eliminar el pagament de cotitzacions a l'Estat. Per contra, s'han augmentat els impostos que paguen els ciutadans i les empreses. És igual l'IVA que l'IRPF que qualsevol altre. En la quantia suficient per igualar l'aportació que s'hagués produït pel pagament de cotitzacions. Els empresaris lliuren als treballadors l'import que pagaven a l'Estat per cotitzacions. L'Estat tindrà uns ingressos addicionals d'impostos equivalent al que ingressava per cotitzacions. Per tant, podrà pagar les pensions als jubilats. És a dir, si no entra per la via de la Seguretat Social, de les cotitzacions directes, entrarà per la via d'impostos, perquè l'Estat té la capacitat de poder augmentar, cosa que ja fan igualment, sense utilitzar-ho per les pensions, però ho fa igualment, com ara que s'ha pujat l'IVA, no? Per què? Perquè no saben d'on treure els diners ja. Això, els que van predicant que nosaltres anirem molt malament, Catalunya, si és independent, anirà molt malament, perquè l'administració, és que precisament el que està passant és que Espanya està anant molt malament, entens? Malgrat tots els seus sistemes, però és la realitat. Aquesta ficció evidencia que les pensions de jubilació també es poden pagar per la via dels impostos, de la mateixa manera que l'Estat destina recursos al pagament de la sanitat pública o l'ensenyament. Cal tenir molt clar que el pagament de pensions és un tema de màxima sensibilitat social, que afecta directament a una part molt important de la població i que, per tant, qualsevol govern, independentment del seu color, ha de salvaguardar en tot moment. Suposo que molts de vosaltres haureu llegit que aquest és un aspecte que des de la Unió Europea, que és un altre del papus que també ens estan posant a sobre, dient que si sortim, que ens trauran d'Europa i tot això, una de les coses importants que Europa sempre exigeix és garantir precisament els drets adquirits pels treballadors i, per tant, vol dir les pensions. Els drets que hi ha de les pensions, Europa exigeix que això es respecti en qualsevol cas. De la mateixa manera que també haureu vist no fa massa amb la llei aquesta del desnonament de les vivendes, no? I Europa ja els ha dit, escolti, la llei que vostès tenen a Espanya, aquesta llei no protegeix el ciutadà i per tant s'haurà de modificar. Una llei de fa 100 anys i encara està regint aquí en aquest país. Això és perquè aneu, diríem, gravant aquelles coses que se senten a dir sense saber exactament per què, però que en el fons només tenen aquesta intencionalitat, no? D'anar contra la voluntat del nostre país. Durant els últims anys hem assistit a una evolució accelerada dels processos de producció, d'informació i transmissió de dades.
El món d'internet, l'ofimàtica i en general l'evolució de les tecnologies ha significat un canvi radical en molts aspectes de la vida laboral. La internacionalització de l'economia ha produït una intensa modificació del mapa productiu a tot el món. La tendència del model d'empresa dels països occidentals és la d'evolucionar en el sentit de ser intensives en capital i coneixement en lloc de ser-ho en mà d'obra. I aquest és un dels problemes que hi ha. A nivell general, a tot el món. És clar, si tot ho fem mecànicament, si tot ho posem en robots, si tot ho fem, evidentment, sobra mà d'obra. I aquí és on neix una gran part del problema, que no és un problema del propi sistema de pensions, és un problema de falta de cotitzacions. Després parlarem de les quantitats. La relació de treballadors actius per cada pensionista, en motiu d'això, tendeix a anar-se reduint. Inicialment, la perspectiva no és engrescadora. Hem constatat l'evidència que les màquines no paguen seguretat social, no reivindiquen millores salarials ni originen conflictes i, si cal, treballen les 24 hores del dia, cosa que les persones no podem fer. Per tant, què passa? Que aquesta relació entre les persones que treballen i els pensionistes es va deteriorant, cada vegada es va deteriorant. No obstant, també constatem que cada any creix el producte interior brut mundial de tot el món, especialment en diferents àrees geogràfiques, fins i tot en zones amb fortes dificultats econòmiques. És el cas d'Europa. Alguns països de bon nivell tecnològic mantenen un bon nivell d'activitat. En altres paraules, mantenen o augmenten el producte interior brut amb aportació decreixent d'hores home. Treballen menys però augmenten el producte. Què vol dir? Doncs que la renta global va pujant. Per què? Encara que treballin menys hores o menys homes, una o altra cosa, o les dues a la vegada, doncs esclar, la renta, el producte general del país augmenta. L'evolució històrica del sector agrícola amb la implantació de la maquinària és un cas. Segur que aquí, que estem al Penedès, ho haureu viscut molts de vosaltres. El sistema de la barema, per exemple, avui no és com fa 50 o 70 anys, ha canviat. Hi ha tota una evolució que ens fa això. És una millora des d'aquest punt de vista, però és a la vegada un generador de problema. El factor decisiu és que no es redueixi la creació real de riquesa. Per tant, si augmentem la riquesa i treballem menys hores, no és cap mal. El que cal és distribuir aquesta riquesa de tal forma que els treballadors puguin tenir les pensions com estava previst, per dir-ho d'alguna forma. Ens hem de preguntar, cal vincular rígidament el pagament de pensions a l'aportació per cotitzacions fins al punt que es qüestioni la seva viabilitat? Resulta raonable pensar que si els ingressos per cotitzacions són insuficients per atendre el pagament de pensions, caldrà complementar-los amb els recursos necessaris i introduir reformes estructurals en el sistema fiscal. És una mica, amb unes altres paraules, el que us he dit abans. Clar, hi ha diferents maneres de nutrir de recursos, de diners, al fons per pagar les pensions. Es poden apujar els impostos, es poden augmentar les quotes de la seguretat social, hi ha diverses formes de fer-ho. Però en qualsevol cas, el que has de garantir és els drets adquirits per la gent que ha treballat i que té unes pensions, acredita unes pensions. Ara expliquem una mica el fons de reserva de la seguretat social, perquè aquest és un tema que també ha estat tractat no fa massa, perquè a Espanya hi ha hagut de tirar mà d'aquest fons de reserva. Això també val la pena fixar-ho en el cap. És a dir, a Espanya hi ha tingut de recórrer als fons de reserva perquè té molta gent, i ja veurem després també en un cas concret de comparatiu en Catalunya, de per què passa això. Aquest fons té el seu origen en la Llei General de Seguretat Social de l'any 94 i el seu funcionament es concreta en la llei de l'any 2003, reguladora del Fons de Reserva de la Seguretat Social. Aquest fons començà a acumular reserves a l'any 2000, o sigui, fa 12 anys. A final del 2011 té un saldo de 66.814 milions d'euros. És conegut com la guardiola de les pensions i l'administra el govern central per tot el territori de l'Estat. Per tant, tornem a allò que tant s'ha dit i s'ha llegit en els diaris. Qui té la clau de la caixa? El govern central. La tresoreria de la Seguretat Social.
mentre ells tinguin aquesta clau de la caixa i tinguin els fons de reserva, ells decideixen si els utilitzen o no utilitzen. No pregunten a ningú d'això. És conegut com aquest tema que us dic de la Guardiola. Aquest important saldo acumulat evidencia que en el conjunt les entrades per cotitzacions han superat àmpliament les despeses per pensions. Han estat anys de forta expansió amb la bombolla immobiliària inclosa. Què passava a la bombolla immobiliària? Bueno, tots ho sabeu, molta mà d'obra barata, diguéssim, però que cotitzava. Clar, venia molta gent, molta immigració que arribava aquí de tots els països, dels països africans, d'allà on calgui, perquè no requereix una excessiva formació, anar posant totxos o anar alliscant les parets, no? Però, evidentment, això feia que les cotitzacions a la Seguretat Social pujaven molt. Durant l'any 2011, els ingressos per cotitzacions varen ser inferiors a les despeses per pensions i prestacions de caràcter contributiu. Aquesta diferència es compensà amb els ingressos per interessos, que van ser 2.217 milions d'euros, més l'aportació de les mútues d'accidents de treball, que van representar 223 milions. Enguany, l'any 2012, presenta una situació més difícil. Per aquest motiu, ha fet falta retirar 4.400 milions d'euros del Fons de Prevenció i Rehabilitació, que és un altre fons de reserva que es té per aquests casos. Pràcticament la totalitat del saldo que hi havia en aquest fons. Els recursos del fons de reserva estan invertits bàsicament en deute públic de l'estat espanyol. O sigui, què se'n fa d'aquest diner? L'inverteixen en deute públic. I la resta en deute públic d'Alemanya, de França i d'Holanda, gairebé un 10%, és a dir, que va a finançar a l'exterior. Cal recordar l'import total del fons de reserva, que són 66.814. Recentment, el secretari d'Estat de Seguretat Social, senyor Tomàs Burgos, ha manifestat que conforme es produeixin els venciments de les inversions en deute exterior, els recursos es destinaran al finançament del deute sobirà d'Espanya. Quin és el deute sobirà d'Espanya? El que ells, Madrid, decideix. No ens ho pregunten pas a nosaltres. Per tant, es van endeutant cada vegada més i, naturalment, això paga interessos també. És a dir, que quan es va al Banc Central Europeu i se li demanen diners, això també costa diners. És a dir, aquesta és la dinàmica financera de l'Estat, no? I això ho hem de tenir sempre al cap. Les tres grans agències americanes de qualificació de risc, que ja sabeu que són l'Standard & Poor's, Moody's i Fitch Rating, han reduït considerablement la valoració de la solvència del deute sobirà de molts països i en concret el de l'estat espanyol. Això ho heu llegit al diari, segur, molts de vosaltres. Considerem convenient indicar que el posicionament estratègic d'aquestes agències incorpora connivències especulatives en grans grups inversors. Què passa? Doncs passa una cosa molt senzilla. Els fons d'inversió més potents, que són els fons d'inversió americans, mouen els diners d'un cantó a l'altre amb una gran facilitat i aquests tenen un poder d'influir en les pròpies agències molt important. Considerem convenient indicar que el posicionament estratègic d'aquestes agències incorpora aquestes connivències i, per altra banda, cal dir que fa pocs anys, no més de 10, el deute sobirà era considerat com la inversió sense risc. Imagineu-vos, sense risc. I avui en dia estan tots absolutament per sota de qualsevol valoració admissible, és a dir, que han canviat completament la seva valoració. Avui la realitat, per tant, és molt diferent. El fet de tenir invertit una part tan important dels recursos del Fons de Reserva de la Seguretat Social en deute sobirà de l'estat espanyol, amb baixa qualificació, estan retirant recursos d'Espanya. És una realitat que planteja reserves considerables, fins al punt de poder pensar que no es respecti l'esperit de la llei que regula la seva gestió. Algunes entitats, com el Cercle Català de Negocis, per exemple, han plantejat públicament aquest tema i recentment un dels sindicats, Comissions Obreres, s'han negat a acceptar una negociació destinada a reduir l'aportació a les cotitzacions de les empreses justament per aquest motiu. Clar, si reduïm el percentatge que les empreses han d'aportar a la Seguretat Social, què passarà? Que aquest fons es anirà menjant del fons aquest i anirà reduint-se
les quantitats que s'aporten per pagar les pensions. Expectatives de futur de les pensions. Per comentar aquest tema ho farem en base a un llibre que es titula Catalunya a la independència per la butxaca, escrit per Alfons Duran Pich, i ens permeten recomanar la lectura del llibre. Si poguéssiu, valdria la pena. Jo ja sé que fa molta mandra agafar aquests llibres perquè són absolutament feixucs. Són llibres plens de números, són llibres que es fan difícils d'entendre, sobretot quan no és gent ja molt avesada en aquest tema, però sí que a vegades val la pena fer una síntesi, i és una cosa que ens l'estem plantejant, fer una síntesi per poder-la difondre massivament, no? Massivament. No és fàcil, perquè totes aquestes coses només es poden difondre bàsicament a través de televisió, i això no és gens didàctic, diguéssim, no? Perquè també es fa pesat i la gent normalment a la tele el que vol és distreure's, no? Molta gent es pregunta i qüestiona si en el futur podran jubilar-se, com tots els que estem aquí, i rebre una pensió de jubilació. Observem que de moment contribueixen amb les seves cotitzacions, però tenen dubtes respecte a si podran jubilar-se cobrant una pensió d'estat. En entrar en aquest capítol cal recordar les observacions i comentaris fets en apartats anteriors, especialment el referent als sistemes de repartiment i capitalització, que és el que us he dit a l'entrada, i el tema de les cotitzacions i els impostos. Existeix un grup de relacions que permeten fer una valoració observant la seva evolució en el temps i les tendències de futur. Són els factors que intervenen, i que alguns ja us els he avançat, en aquest tractament de les pensions, no? Els factors que intervenen, les relacions entre treballadors actius i pensionistes. Aquesta indica el nombre de treballadors que cotitzen per cada pensionista. Aquí hi ha una relació. A Catalunya estem a l'1,84 a l'any 11. L'any 2007 estàvem a 2,18, és a dir, que per cada pensionista hi havia 2 treballadors, 1,8, doncs que cotitzaven a la Seguretat Social. Actualment s'ha baixat a l'1,84. Per quina raó? Molt clar, per l'atur. L'atur és el que ens està ofegant, i és el que la lluita més seriosa que tenim avui a Catalunya és recuperar llocs de treball, i això està claríssim, i això resoldria moltes coses. L'altra relació és la de treballadors actius i treballadors en edat de treballar, la taxa d'ocupació sobre població activa. L'altra, el nivell salarial mitjà dels treballadors en actiu i la mitjana de les bases de cotització, que és el que us deia abans. Clar, si les bases de cotització les pugen o les baixen, això també fa variar els ingressos per la Seguretat Social. I el nivell i l'evolució de la mitjana de l'import de les pensions. Les pensions estan determinades pels que ja estan en situació de jubilació. Pels que venen a darrere, molt sovint, les batalles que hi ha amb els sindicats són aquestes. És clar, el que volen és reduir això. Clar, si reduïm la mitjana dels imports de la gent que cotitza, les pensions veuran que tenen molts menys recursos. I finalment, el nivell i l'evolució de l'edat mitjana de jubilació. Si allarguem l'edat de jubilació fins als 70, doncs esclar, hi haurà més gent treballant si no hi ha atur, o si hi ha menys atur. Però tots aquests elements juguen a l'hora de determinar-ho. Com a factor més important i que condiciona els anteriors, cal mencionar el percentatge d'atur i la seva evolució condicionada pel cicle econòmic. La crisi dels últims anys ha perjudicat sensiblement la viabilitat del sistema, i les dades comparatives entre l'any 2007 i 2011 ho diuen així. Quin és el plantejament? Doncs mireu, el nombre d'afiliats a la Seguretat Social a l'any 2007 eren 19.195.000 i el 2011, 4 anys després, ha baixat a 17.111.000 a tot Espanya. Per tant, hem reduït un dels elements clau, que és menys de 2 milions de persones que deixen de treballar i cotitzar. L'altre, el nombre de pensions contributives, 8.834.000, els pensionistes que teníem. Continuen estant en aquesta situació 8 milions a l'any 2011, 8.866. Què vol dir? Que tenim uns quants més pensionistes quan s'ha reduït 2 milions els que cotitzaven en 4 anys. La qual cosa posa de relleu el que dèiem.
o activem els llocs de treball, o si no això és una progressió, perquè el que no podem aturar és que la gent va augmentant d'edat, i si va augmentant d'edat, doncs esclar, arriben a l'edat de jubilació i han de cobrar la jubilació. L'altra relació és el nombre de pensions no contributives, 469.000 a l'any 2007 i a l'any 2011 447.000. Han baixat uns quants, uns 20.000. Treballadors per pensionista ja s'ho he dit, que és d'un 2,18 a 1,84, i l'import mitjà de les pensions contributives de 600 a l'any 2007 de 673 euros a 804. L'import mitjà de les pensions no contributives ha passat de 318 a 366. Per tant, ha pujat 52 euros aproximadament. Durant els anys de bonança econòmica, el pagament de pensions no presentava problemes i les aportacions al fons de reserva de la Seguretat Social eren importants. Per contra, amb la perllongada crisi actual, possiblement caldrà fer servir les reserves d'anys anteriors, que és allò que us he comentat abans. L'estat espanyol ja ho ha fet, la Seguretat Social ja ho ha fet, i la Unió Europea ha plantejat la necessitat d'establir modificacions estructurals en la normativa de jubilació i pensions. Per què? Perquè, clar, el que no es vol és arribar a una situació que sigui d'ofec, que no arribin, que és una mica el que tots nosaltres ens preocupa. És a dir, bueno, què passarà amb les pensions? Els que ja teniu els drets i els que esteu cobrant-les, aquí, a Catalunya, el risc aquest no hi és. A Espanya la cosa canvia. Ja veurem com els anirà. Perquè, clar, tampoc augmenten el número de treballadors a cotitzar, sinó que s'han rebaixat en 2 milions de persones. Per tant, el panorama el tenen negre. Alguns països com Suècia tenen un sistema de pensions públic de caràcter mixt, que és una mica el mixt és aquest que us he citat abans, no us el repetiré. Ells el que fan és aportar, fer-se un pla de pensions individual quan estan en edat laboral, o sigui, quan estan treballant, i llavors això és un complement a la quota de jubilació de l'Estat. Ho fan d'una manera mixta, però funciona perfectament. A diferència d'aquest cas, tenim la pràctica habitual als Estats Units, on bona part de la jubilació correspon a plans privats. Als Estats Units el tema de la jubilació de les pensions no funciona, com tampoc funciona en gran part el tema de la seguretat social. És a dir, que allà tot és lliure i llavors el qui no s'espavila les passa molt magres, no? I per tant, nosaltres el que hem de fer és vetllar perquè tenim un sistema que és prou bo. Ara, que no s'espatlli. I perquè no s'espatlli el que hem d'espavilar-nos és que no ens el facin malbé, que és el que ens pot passar. Recentment, per recomanació de la Unió Europea, Espanya ha plantejat una reforma de la seguretat social en el marc del Pacte de Toledo, que ja fa la tira d'anys que es va fer això, del Pacte de Toledo, i provocarà una reducció de l'import de les pensions. Es considerarà tota la vida laboral a efectes de càlcul de la base. Clar, perquè ara només estaven considerant els últims anys, els últims 15 anys, em sembla que era. I el que pretenen és que s'integri tota la vida laboral. Es modificarà l'edat de jubilació fins als 67 anys i actualment l'edat real mitjana de jubilació és de 61 o 62. Per tant, allargar-ho 6 anys més vol dir allargar les cotitzacions i deixar de pagar les pensions en les que les cobrarien. Clar, això des del punt de vista de la gestió financera del govern és molt positiu, però esclar, també t'obliguen a treballar fins als 67 i després estar cotitzant igualment fins que et jubiles. Per tant, jo diria que per no cansar-vos hi ha coses que són interessants, però no sé si val la pena de reblar el clau tant. Anirem directament a les conclusions. Les conclusions, segons una nota del gabinet del conseller d'Economia, segons aquest estudi, el saldo acumulat de la Seguretat Social en el període de l'any 95 al 2010, que són 15 anys, és positiu per Catalunya amb 24.774 milions d'euros. Segons l'informe elaborat a partir de la liquidació del pressupost de la Seguretat Social i dels organismes autònoms, agències estatals i altres organismes públics. Segons aquesta liquidació, les aportacions catalanes han estat superiors a les prestacions rebudes al territori. Per contra, les prestacions rebudes
pel conjunt de l'Estat sense Catalunya han estat molt superior a les cotitzacions. Han assolit un saldo negatiu de 86.332 milions d'euros. Són xifres que se'ns escapen. A tots ens escapa, perquè clar, quan sentim parlar de 86.000 milions d'euros és una xifra que et fa rodar el cap, però és la realitat, és a dir que clar, ells estan amb un saldo negatiu ja a Espanya. Per tant, això vol dir que l'aportació positiva de Catalunya ha permès situar el dèficit global de la Seguretat Social de l'Estat espanyol en 61.558 milions d'euros, mentre que Catalunya tindria un saldo acumulat positiu de 3.384 euros per persona i equivalent al 12,7% del producte interior brut català. Espanya, sense Catalunya, tindria un saldo negatiu de 2.228 euros per persona, equivalent al 10% del seu producte interior brut. Aquí l'important és veure això, no? Qui paga els plats trencats? Qui paga els plats trencats? Doncs els paguem com sempre. Ara no estem parlant del dèficit fiscal, ara no estem parlant del dèficit públic ni del producte, estem parlant simplement dels números de la Seguretat Social. És a dir, que és una altra via que Catalunya està finançant a la resta d'Espanya. Clar, això, el que hem de tenir també present és que tot això, si nosaltres ara ho estem evidenciant, ells fa temps que ho saben. És a dir, que Espanya sap perfectament els números, i el Ministeri, i la Seguretat Social, i tothom. Per tant, això és l'única cosa que justifica aquesta mena jo només ho puc qualificar d'odi que tenen, perquè veuen trontollar tota la seva manera d'actuar i de fer. I això s'acaba. Si Catalunya tira endavant, si Catalunya decidim que sigui un estat propi, amb ells se'ls planteja un problema greu, inclús a nivell de la Unió Europea. I això és una de les coses que ells saben. Per tant, fixeu-vos que la Seguretat Social és una altra via de fugida de diners que tenim a casa nostra. El període de 1997 al 2008, que són 11 anys, Catalunya va ser contribuïdora neta a la Seguretat Social, mentre que entre el 95 i el 96 i entre el 2009 i el 2010 hi va haver un dèficit conjuntural per motius del cicle econòmic. Pugen les prestacions i baixen les cotitzacions. Tot i això, el dèficit de Catalunya el 2009 va ser només de 1.252 milions d'euros, mentre que el d'Espanya, sense Catalunya, va ser de 21.932. Sense que ens maregem, però imagineu-vos la xifra, no? Espanya, sense Catalunya, té un dèficit de 21.932 milions. I l'any 2010, a Catalunya va ser de 2.142, molt per sota dels 26.317 milions d'euros que va registrar Espanya sense Catalunya. Per tant, està molt clar això. Per això jo, al començar, us he dit aquí no hi ha dubtes, no hi ha qüestions que es quedin fosques. Són simplement números. I els números són aquests. I aquests són els números que se li poden explicar a qui vulgueu, al director general de la Seguretat Social, al ministre d'Economia i Finances i a tots els que venen a dir que cuidado que les pensions no ens les pagaran. A nosaltres no ens en paguen cap de pensió. Ens les paguem nosaltres, els que hem treballat. Per tant, estiguem amatents amb aquesta cosa, no? Perquè quan algú ho sent, encara que sigui el mercat, li diu, escolta, reina, no, això no va així, això no va així, el que estàs dient no és veritat. Nosaltres ens les paguem nosaltres, les pensions. El que passa que ara, com que la Seguretat Social està absolutament centralitzada, doncs esclar, els que tenen la clau de la caixa són ells. Però nosaltres els diners els generem aquí i els generem amb escreix. Entens? Per tant, no hi ha cap mena de dubte de que no hem de tenir cap por si nosaltres tenim un estat propi i ens governem nosaltres. La nostra part del fons de reserva de la Seguretat Social, aquest és un tema que ja dic no és el dia a dia, sinó que és el fons de reserva. Davant dels reptes als quals afronta Catalunya, l'anàlisi més elemental de les xifres desmenteix determinades afirmacions de líders de grups polítics i mitjans de comunicació de matriu cultural castellana o assimilats. Aquestes manifestacions provoquen malestar, dubtes i conflictes a molta gent de bona fe que ens escolten.
En moltes ocasions són difamatòries, contràries a la veritat i mancades de l'ètica més elemental. A mi em va sublevar quan vaig veure que hi havia una líder d'un partit espanyol que va anar amb una residència d'avis a Barcelona a fer-los aquest discurs de la por. Jo hi he estat en aquesta residència d'avis. És una residència fixa de persones que estan internades, no? D'unes monges. I esclar, quan veus que s'arriba a aquest nivell de dir mentida en aquell que està en la pitjor condició, això és una cosa que subleva. És una cosa d'indignació absoluta. I quan parles amb aquestes mateixes monges, clar, ja saben, ells saben on van, no? Perquè clar, quan un no té una clara visió del problema, doncs vas a casa seva, li prediques això i sembres allà el desconcert absolut, no? Perquè en definitiva aquestes persones estan contribuint a la residència del carrer Sant Salvador de Barcelona o d'allà on sigui, doncs amb la seva pensió. I pensen, si em treuen la pensió, què em queda? Clar, és una situació absolutament intolerable. En moltes ocasions, aquesta difamació, sempre contrària a la veritat i mancada d'ètica, i això és així perquè no és admissible tanta incompetència en persones que ocupen càrrecs públics d'alt nivell. Constitueix una autèntica immoralitat feta des de la impunitat de qui es serveix del poder. Són una clara mostra de falta de respecte i consideració cap a les persones que el seu únic delicte és haver treballat tota la vida i avui haver de viure d'una jubilació, moltes vegades insuficient per tirar endavant amb un mínim de dignitat. Han estat molt mancades i molt mancats d'arguments reals per haver d'arribar on arriben. Molts jubilats i molts dels que avui paguen les cotitzacions es pregunten: podrem cobrar les pensions en el futur? I en una Catalunya estat sobirà, podrem seguir cobrant les pensions? On tindrem més garanties de cobrar les pensions en el futur? En una Catalunya estat o seguint dins de l'estat espanyol? A mi em sembla que no cal estendre's massa més perquè, vist el panorama, vist com funciona el fons de reserva i vist quines són les causes d'aquesta disminució d'aportacions a la seguretat social i com es distribueix el diner des de l'estat espanyol, em sembla que no cal augmentar més el plantejament. Només diré que si examinem l'informe que ha publicat, perquè no sembli que siguin dades, insisteixo molt en això, no? Que no siguin dades que s'han tret de la butxaca a ningú. És un informe recentment publicat pel Departament d'Economia i Coneixement de la Generalitat. Es comprova que a Catalunya les contribucions a la Seguretat Social, menys les prestacions pagades de l'any 95 a l'any 2010, donen un saldo positiu de 24.700 milions d'euros. Per tant, en aquest període ha estat sostenible el sistema de seguretat social, però en els dos darrers anys, 11 i 12, com a conseqüència de la crisi, el saldo ha estat negatiu, de 3.300 milions. Llavors, tal com s'ha indicat, aquesta mateixa xifra referida a la resta de l'Estat és de 48.000 milions. Clar, si nosaltres estem aportant en el fons de reserva diners, a partir del moment en què estem aportant diners, si Madrid decideix disposar d'aquest diner, estem contribuint nosaltres al pagament d'altres territoris. Pel que fa al conjunt d'Espanya, sense Catalunya, les xifres són totalment desfavorables, ja que en el període 95-10 va tenir un dèficit de 82.332 milions d'euros. Cal recordar que Catalunya té un superàvit de 24.700, és a dir, les xifres canten. No hi ha possibilitat d'error, ni hi ha possibilitat tan sols de discussió. En el període 95-2010, i això està aquí a tocar, Catalunya, amb 7.300.000 habitants, tenim un superàvit per habitant de 3.393 euros per cada persona. 3.393 euros. La resta d'Espanya té un dèficit per habitant de 2.160. Aquests sí que són números que ens poden quedar al cap. Els grans números és molt difícil, però aquests sí. Nosaltres sabem que a Catalunya tenim un superàvit per cada habitant de 3.393 euros per persona i a Espanya té un dèficit de 2.160. Per tant, això què vol dir? Doncs que la diferència entre Catalunya i la resta d'Espanya és de 5.553 per cada habitant.
Cal observar que durant el període 2009-2010 la mitjana catalana del dèficit és de 225 euros per habitant, com a mitjana, mentre que la resta de l'Estat arriba fins als 610. I això és un estudi fet d'una professora, la Núria Bosch, i el va publicar al diari Ara. És fonamental aconseguir de la crisi reduir l'atur i augmentar la recaptació per cotitzacions. Es tracta de millorar la relació entre treballadors actius i pensionistes. Aquesta afirmació és vàlida per a Catalunya, però especialment imperiosa per a la resta de l'Estat. Si ells no fan el mateix, i per això nosaltres ens hem d'espavilar a ser un estat que ens governem de veritat i que puguem regular la seguretat social i que puguem regular la política d'inversions i que puguem regular les infraestructures i tot, nosaltres no tenim possibilitat, perquè el que està clar és que és l'estat espanyol el qui determina les quotes, tots els elements fonamentals d'un sistema nacional es decideixen allà. I aquest és el gran problema. Per tant, la viabilitat econòmica de les pensions en una Catalunya-Estat és notablement superior a la que presenta Espanya sense l'aportació de Catalunya. I fins i tot amb l'aportació de Catalunya presenta dificultats si no es modifica a fons. Podem observar que en cap moment hem comentat el famós dèficit fiscal de Catalunya, ja us ho he dit, i ni hem plantejat la possibilitat d'acudir a l'endeutament com qualsevol país independent, que ho podríem fer, tal com està fent el govern espanyol per finançar el dèficit del seu pressupost i el conjunt del seu endeutament. Relacionat amb aquest tema, i arribat el moment de separar-nos, caldrà establir el repartiment del saldo del fons de reserva de la Seguretat Social, que a final del 2011 era de 66.814 milions. Això també s'entén fàcilment. Si resulta que la Seguretat Social té 66.814 milions encara ara al fons de reserva, aquest fons de reserva, una part és nostra, i per tant aquesta s'ha de negociar i ha de retornar a Catalunya. Per tant, ha d'anar a engruixir la nostra reserva per pagar les pensions. Recordem que aquest fons s'inicià l'any 2010, o sigui, només fa 12 anys. Sembla raonable recuperar la nostra part, de manera que tothom es quedi amb la seva aportació neta acumulada. Per efectuar aquest càlcul, podem fer servir dades territorialitzades publicades a les memòries anuals de la Seguretat Social durant el període 2002-2009. El saldo del fons de reserva va augmentar amb 57.589 milions d'euros. L'aportació neta total de Catalunya va ser de 21.000 milions d'euros i la de la resta de l'Estat va aportar 35.936. La devolució representa aproximadament el 37,6% del total del saldo d'aquest fons. Un 37% és de Catalunya al final, i això representa 25.000 milions d'euros. Per tant, a l'hora de negociar, que s'haurà de fer, imprescindiblement s'haurà de fer, si tenim sort i aconseguim una majoria parlamentària per poder ja plantar el resto a Espanya, el plantejament està molt clar. Com que aquests diners estan invertits en deute sobirà de l'Estat i semblaria raonable i convenient entrar en una negociació civilitzada, aquest import es podria cancel·lar per compensació de la part del deute públic d'Espanya, que si es negocia raonadament caldrà que assumeixi Catalunya i que en bona lògica comportarà cessions polítiques d'Espanya. Amb les xifres davant, és fàcil entendre que les pensions futures dels catalans estan més segures en una Catalunya estat sobirà que seguint dins del conjunt d'Espanya. El problema el poden tenir els pensionistes de la resta de l'Estat si Catalunya s'independitza. Els caldrà fer reformes importants per poder-les mantenir. Per tant, amb aquestes conclusions, jo abans us he dit que intentaria donar-vos una informació que és interessant, no? Perquè no sé fins a quin punt es pot entendre. Si me'n surto us ho diré. El tema és una informació de números, però que són molt determinants, no? Que és que resulta que nosaltres tenim 7 milions i escaig de ciutadans
Però el que és molt curiós és que, malgrat això, tenim un volum, diguéssim, de pensions que és inferior al de l'autonomia de Madrid. Autonomia de Madrid, o sigui, una província. I ells paguen un 33% més de pensions que nosaltres. Cadascú que faci l'anàlisi que vulgui, no? Però vull dir, tot Catalunya paga un 33% menys de pensions que l'autonomia de Madrid, amb uns habitants molt similars. Ells són 8 milions, aproximadament. Això què vol dir? Doncs, bueno, feu els números i us donareu compte que és que les pensions en allà són molt més altes que les pensions que paguem aquí. I en principi les normes, diguéssim, són comunes, no? Però què és el que passa? Clar que si tenen moltes pensions màximes, evidentment, doncs puja molt més la seguretat social en pensions que s'està pagant a l'autonomia de Madrid que a Catalunya sencera. Per tant, jo només dir-vos que em semblaria molt interessant que poguéssiu plantejar més preguntes i si cal, no sé si és necessari o no, perquè això reconec que és pesat i és una mica angoixant, però insistir en el missatge des de l'òptica purament dels pensionistes de Catalunya. El negoci, per dir-ho en termes comercials, el negoci és administrar-nos les nostres pensions, perquè generem recursos sobrats per poder-ho fer. I això està clar. Per tant, la temença que venen a escampar per tot el territori de que deixaran de cobrar les pensions, això que s'ho tregui del cap, tothom. Hem d'anar a raonar les coses i a donar-nos compte de que el problema que nosaltres hem d'intentar resoldre amb la màxima celeritat és el de l'atur. Si nosaltres tornem a un volum d'atur com fa 6 anys enrere, el tema es resol fàcilment, entén? Però, tot i així, com heu vist, si generem en aquests moments, si estem generant un excedent de recursos, vol dir que les pensions es continuaran pagant, encara que mantinguem aquest nivell d'atur. I ara jo crec que hauríeu de tenir la paraula tots vosaltres per poder debatre els dubtes que hi hagi. No sé com ho feu. Sí. Si algú vol fer una pregunta per aquí, algú vol preguntar alguna cosa? Espera, que portaré el micro. Però si ara tinguéssim una caixa aquí a Catalunya, que seria agenda, quants anys creu que podríem tindre l'agenda pròpia nosaltres, muntar-la? Això ha de costar molt, perquè no la tenim. Sí, però, a veure, dues coses diferents. La seguretat social no és hisenda, quedi clar. Per tant, nosaltres el que hem de muntar és la seguretat social de casa nostra. I després ve el tema, l'agenda seria tot l'altre aspecte, tot el tema del dèficit fiscal i de l'espoli i tot això, que és més greu encara que tot això. Dius, quant temps podríem estar a fer-ho? Doncs mira, jo diria que si tinguéssim l'encert, perquè en definitiva és el poble que ha de decidir, però si tenim l'encert de tenir una majoria parlamentària, la negociació amb Espanya s'haurà de fer, vulguin o no, perquè Europa ho exigirà, s'ha de negociar amb Espanya. Però nosaltres, mentrestant, un cop declarada la independència de Catalunya, el nostre Parlament, és el que ha de donar ordre al govern de posar en marxa una sèrie de coses. L'Assemblea Nacional ha fet un informe, és un informe que l'estem treballant, però hi ha un informe de 90 pàgines de tots els tràmits que s'han de fer dia a dia, mes a mes, immediatament després de poder proclamar la independència. Per tant, si aconseguim el primer pas el 25 de novembre, que el tenim aquí al Clatell, les passes que s'han d'anar fent estan perfectament definides ja. Aleshores, hi ha moltes coses que es faran a la màxima velocitat possible.
Perquè, clar, la pregunta és dir, quan trigaríem a poder tenir l'administració? Penseu que la recaptació de recursos, la recaptació de la Seguretat Social, els empresaris estan cotitzant cada mes. No és un problema de dir on hem d'anar a buscar els diners, ells cotitzen. I és només el tema de l'agència tributària, per una banda, en el cas de la hisenda pública, i per el cas de la Seguretat Social, és anar a tributar, a liquidar els nostres empresaris, anar a liquidar també a la Seguretat Social de Catalunya. Per tant, això és un problema sí, quan tens l'estat propi, és el decret per poder dir, a partir del primer de mes, a partir de l'1 de gener, a partir de tal data, es faran les recaptacions per la via de l'Agència Catalana o de la Seguretat Social de Catalunya. Digue-li Institut Català de la Salut, digue-li el que vulguis, el nom que se li posi. Aquest és el, com jo diria, és el que jo crec que costa més d'entendre, no? Perquè són 300 anys que ens hem passat esperant. I la gent, jo no crec que en general tinguin clar que construir un nou estat sigui una cosa tan possible. Però tenim exemples. És a dir, que si agafeu i mireu què va passar a Txèquia o què va passar fa 4 dies a Montenegro, m'entens? Això, els processos aquests d'independència són processos que poden durar un any o poden durar 2. En el nostre cas, el que sí que sabem per les reaccions que estan tenint, que la cosa no serà fàcil, perquè per això ja ho diu tothom, ho diu el president de Catalunya, ho diu tothom, ja sabem que no és fàcil, però esclar, vist el risc que tenim, si continuem dintre d'aquesta situació, el que hem de fer és accelerar el procés, accelerar-lo al màxim. I evidentment, en aquest cas que parlem de les pensions, home, si tenim els empresaris nostres, que són els que cotitzen, els empresaris quan els diguis, escolta, s'ha de cotitzar a la Caixa de Catalunya, ben entès, no és la Caixa de Catalunya, sinó a la Caixa de la Seguretat Social Catalana, llavors el tema és molt ràpid, m'entens? No necessites, és muntar això. I no sé quin altre organisme era. Sí, jo parlava l'altre dia d'un tema que és la necessitat de convertir segurament l'actual Institut Català de Finances en un banc públic. L'Institut Català de Finances ja existeix, està finançant diferents coses dels empresaris, està fent crèdit, etc. Això ja és un instrument que ja el té la Generalitat. Per tant, si aquest Institut Català de Finances el convertim en un banc públic, ja podria ser l'instrument per ingressar als empresaris la recaptació cada mes, la tributació que han de fer a la Seguretat Social. És un problema d'obrir comptes, és a dir, aquest compte és de la Seguretat Social de Catalunya, aquest compte és de tal altre organisme, etc. Però això no té complicació, encara que s'hagin de fer els decrets corresponents, però ja sabeu que quan s'han de fer decrets i interessa al govern, els fan de pressa. No és quan volen fer lleis que llavors es barallen entre ells. Aquest és el gran problema que tenim a Catalunya, és aquest, les baralles permanents dels partits polítics. Però d'això dependrà la majoria governamental que tinguem. És a dir, clar, si cada tema s'ha d'anar discutint entre tots els partits sobiranistes i tal, això pot ralentir bastant, m'entens? Perquè clar, tothom vol destacar els protagonismes, això que a mi és una de les coses que més em crispen, no? Perquè quan veig que no es mira l'horitzó del país i de l'estat propi i es mira l'horitzó del partit corresponent, malament, no? Però és així. Què més? Més coses. Silenci. No, hi ha coses molt curioses. Jo portava, no sé, algú d'aquí ha llegit, és que hi ha coses que són sorprenents, no? Algú d'aquí ha llegit una carta que ha adreçat la Julia Otero, la periodista, perquè us asseguro que té gràcia, és una carta que no té pèrdua, no, si d'allò és curta, no us atabalaré gaire, però és...
no ho sé, però té un contingut que és claríssim. Per tant, el qui l'afirma per mi no té més importància. El que passa que si és d'un personatge que surt a la tele, doncs ja és molt, no? Ja sembla que sigui Déu, però encara que no sigui, és igual, són arguments molt clars. Li diu en castellà, diu: vamos a ver, todos los que me conocéis bien, sabéis que me siento gallega hasta la médula pese a haber nacido en Cataluña. El sentirme gallega nada tiene que ver con la región delimitada en un mapa. Tiene que ver con una lengua, una música, unas costumbres, una historia, etc. En definitiva, una identidad. Galicia, amigos, tiene una historia y no siempre estuvo gobernada por Franco o por Fraga. Pero nací y vivo en Cataluña, tierra donde he crecido, aprendido, amado, reído y llorado, y trabajado. Y una parte de mi corazoncito se siente catalán. Por eso cada vez que leo o escucho comentarios como que en la escuela se nos catalaniza o se nos educa en la separación, la sangre me hierve, pero más me hierve aún como estudiante y amante de la historia, en general, no solo de Cataluña, cuando oigo a altos cargos del PP dar patadas a cientos de años de historia. Alfonso Alonso, portavoz del PP en el Congreso de los Diputados, fundado en 1834, un pelín más tarde que las Cortes catalanas en 1192, os voy dando datos por eso del rigor histórico, nos dice que hay que abrir los libros de historia y mirarlos sin prejuicios, para esta vena que les ha dado a los catalanes de querer ser como Escocia. En fin, también Miguel Ángel Rodríguez, exportador de Aznar, nos dice que los catalanistas son o somos una secta y unos lloricas. Nos comenta González Pons, vicesecretario de Estudios y Programas del PP, que Cataluña ha sido siempre parte de España. El primer monarca de España fue Amadeo I de Saboya en el año 1870. Los anteriores lo fueron de Castilla. Cataluña hemos dicho que tenía cortes desde cuándo, pero como casi siempre, la guinda del pastel la pone nuestra queridísima Esperanza Aguirre. Como la echábamos de menos. Que va y nos dice que España es una gran nación con 3000 años de historia y que eso es todo lo que tienen que saber los niños. Vamos a ver, Espe, hace 3000 años ni existía Cataluña ni existía España, pero juraría que era la época en que moría David y Salomón se convertía en rey de Israel. No sé, para los que lo sepan, los que no lo sepan, los condados catalanes fueron oficialmente formados en el año 987, cuando el conde Borrell II de Barcelona se deshace del vasallaje que unía a Cataluña con Francia, fruto de la protección que ofreció Carlos Martel a Cataluña antes las incursiones musulmanas en la península a partir del 718, y se mantuvieron totalmente independientes hasta 1162, fecha en que se anexaron al reino de Aragón, formando la Corona de Aragón y organizándose como una federación de estados medievales posteriormente. Desde 1139 hasta el 479, respetando las singularidades de cada territorio y desarrollando una estructura política equivalente y similar entre sí. Tenía cortes, generalidades y constituciones, coordinando la política exterior conjuntamente. Allá por el 1516 se unen las coronas de Castilla y Aragón por problemas sucesorios en la segunda. Entendería que llegados a este punto, muchos piensen que aquí nace España, pero se equivoca. Se da una unión entre dos coronas, pero se siguen manteniendo cortes, instituciones políticas, administración pública, lenguas y moneda. Tanto es el sentimiento de nación de Cataluña que en 1640 estalla la Guerra dels Segadors y Pau Clarís proclama la República Independiente de Cataluña en el 1641. No es algo nuevo de ahora, señores. España, tal y como se conoce políticamente, nace con Felipe V y sus decretos de nueva planta, allá por el 1716, que ya antes había llenado de sangre Barcelona en el 1714. Así pues, resumiendo, Cataluña sí ha sido independiente. Lo fue 145 años por completo y después aliada con el Reino de Aragón, unos 350 años aproximadamente. Conquistó territorios, luchó contra Castilla en varias ocasiones, escribió sus leyes, ganó y perdió guerras, creó su música, sus tradiciones y su carácter luchador. Ya está bien de reinventar historia. Esta es la que hay y hay que conocerla. Hay que entender el clamor de un pueblo, su sentimiento de nación y su ansia de libertad.
Puede o no compartirse el concepto de independencia, pero jamás debe menospreciarse una cultura, pisotearla y manipularla para conseguir votantes o para dividir. Ya está bien. Y entiendo a los que defienden su nacionalidad catalana porque sé que ellos sienten lo mismo al escuchar una gralla que yo al escuchar una gaita. Tengo dos patrias, dos naciones, la gallega y la catalana, y me siento orgullosa de mis dos lenguas y mis dos banderas. La diversidad es cultura, a ver si se enteran ya los ministros españoles. Por si no ha quedado claro, en las votaciones de noviembre me decantaré por alguno de los partidos que apoyen el referéndum sobre la independencia, porque por encima de todo, en política, está la libertad. Que no se olviden, preguntar al pueblo qué quiere no es ilegal. Debiera ser de obligado cumplimiento. Las constituciones y las fronteras cambian, si no, no existiría la evolución. Y dicho esto, bona nit, boas noites, y lo he escrito en castellano porque me da la gana, porque en Cataluña sabemos hablar más que un idioma. Jo realment crec que és molt important tenir consciència, en definitiva, no? I tenir vergonya. I això el que ens estan demostrant és que ja tenim uns governants avui dia que han perdut la brújula i per tant estan fent tota classe de disbarats i dient coses que no es poden aguantar. Per tant, el camí jo crec que està triat, el que hem de fer és ajudar entre tots, perquè és el poble el que ha de decidir i entre tots fer arribar el missatge de que és l'hora, que tenim una oportunitat única, que Catalunya, després de 300 anys, ens podem alliberar de tota aquesta angoixa i no patir. Insisteixo en el missatge original. No patir. El tema de pensions no perilla. Per molt que vingui qui sigui d'Espanya, encara que vingui el mateix rei que l'encrosses. Però que no cal. Que no cal que vingui ningú perquè no ens enganyen. Doncs si no hi ha més dubte, per ja tenim...